bon dia a tothom. Bon dia a la gent que està aquí en aquesta sala d'actes i en l'annexa, però també la gent que està a l'aula 8, si no recordo malament. Dic que saludo la gent que està aquí presencialment en aquests moments, els que estan a la sala 8 del mateix edifici, els que estan a la delegació de Girona i la de Manresa, i a la gent que s'aplega al Departament de Treball, Afers Socials i Famílies. Per tant, som un nombre bastant elevat de persones que assisteixen en aquesta sessió de formació. De fet, és la segona que fem dedicada al tema del sobre digital. La primera va ser el 13 de desembre, però hem fet altres formacions, tant el dia 1 com i 8 de febrer, en relació a la llei a la nova llei de contractació de serveis públics que ha d'entrar en vigor la setmana que ve, no? Per tant, en aquests moments podem dir, jo ja no ja he perdut el compte, perquè la veritat és que totes les sessions han vingut un munt de persones, no? Però el més important, més del nombre de persones que hagin vingut, el més important és que sembla ser que l'eficiència, no, del curs, en aquest sentit, la directora general Mercè Corretja m'explicava abans, doncs, que tot el retorn de la formació rebuda és molt important, no? Aprofito la benentesa per agrair-li a la senyora Corretja la confiança que fa en l'escola a l'hora de preparar aquesta formació i la col·laboració que nosaltres li puguem oferir. Per tant, sense més, senyora Corretja, a vostè. Moltes gràcies, Agustí, i a l'escola per la bona acollida que estem tenint. Aquest mes de febrer hem vingut ja diverses vegades, perquè tenim una nova llei de contractes, la llei 9/2017, que entra en vigor el 9 de març i que ens aporta moltes novetats i molt importants. I per això jo crec, doncs, que suscita, no, aquestes expectatives, tant diríem, de l'entrada en vigor com també d'aplicar els reptes i les importants novetats que aquesta llei ens proposa i que és una gran oportunitat per tots, no? Un dels temes més importants és la contractació electrònica. La nova llei dona un impuls molt important a la contractació electrònica, fins al punt que, com sabeu, a partir del 9 de març, a partir de l'entrada en vigor, serà obligatori les comunicacions electròniques en els procediments de contractació. I això és un canvi important i un repte que hem d'assumir, i per això suposo la jornada d'avui, doncs, ha generat aquestes expectatives. Aprofito per saludar no només als assistents, sinó també donar la benvinguda a tots els que ens veieu fora d'aquesta sala en streaming, perquè penso, doncs, que és important. Esperem que aquesta formació, doncs, respongui a les vostres expectatives. Jo faré simplement la meva presentació, doncs, quatre pinzellades sobre el que és el sistema corporatiu de contractació electrònica que tenim avui actualment ja en marxa aquí a la Generalitat. Com sabeu, des de fa anys vam començar a implementar uns tramitadors electrònics, però el que és important, jo crec, és que actualment tenim ja els instruments bàsics per donar la màxima transparència a la contractació pública, com és tot el front office electrònic de la Generalitat, en el qual tenim tres instruments bàsics i essencials, que són els aplicatius de l'e-licita, que ara en parlarem; en segon lloc, el registre de contractes de la Generalitat, que és un molt bon instrument de publicitat; i en tercer lloc, el registre de licitadors. No ens oblidem d'aquest registre, doncs, que també és molt útil, especialment per a les empreses, i que també, doncs, ocupa un lloc en els aplicatius de la Generalitat. Tots aquests instruments que tenim, i especialment l'e-licita, són molt importants perquè, a més, tot aquest front office està connectat amb el portal de transparència de la Generalitat. I, per tant, diríem, per donar la màxima transparència a les nostres actuacions contractuals, doncs, a través d'aquest sistema corporatiu complim amb tots els requisits legals, tant de la llei de contractació com de la llei de transparència. I això és important remarcar-ho. Si ens fixem concretament en els instruments que he dit, en els aplicatius de l'e-licita, que són molt importants, són la plataforma
de serveis de contractació pública, el sobre digital, que avui us explicaran, són dos d'aquests instruments, i en tercer lloc tenim la subhasta, que té menys ús pel que fa a la Generalitat. Per tant, els importants són plataforma i sobre. La plataforma actualment, amb la nova llei de contractes, amb la llei 9/2017, és molt important, té molta més importància de la que tenia fins ara, sobretot perquè és el lloc on el lloc centralitzat a través del qual es dona publicitat, es dona publicitat a tots els anuncis de contractació pública. I no només es dona publicitat, sinó que els efectes jurídics de la publicació a plataforma són immediats. I per tant, ja no hem d'esperar la publicació en un diari oficial dels anuncis de licitació perquè comencin a córrer els terminis, sinó que la publicació a plataforma genera efectes jurídics immediats. Això ho vaig dient i ho vaig repetint perquè és molt important. És un element, diríem, que hem de tenir molt en compte, hem de tenir present. Els terminis compten a partir de la publicació a plataforma. I la plataforma és el lloc, com he dit, on es centralitza tota la publicació dels anuncis de contractació de totes les administracions públiques catalanes. Per tant, diríem, aquests són dos elements molt importants. Juntament amb la plataforma, com he dit, el sobre digital forma part d'aquest conjunt d'instruments de licitació electrònica i el sobre digital sí que és una novetat. Ens faltava la Generalitat en el nostre sistema corporatiu disposar d'aquest sobre digital que ens permetés poder fer una licitació totalment electrònica. Doncs bé, ara ja el tenim. Durant tot l'any 2017 s'ha fet un esforç important per part de la Junta Consultiva que ha desenvolupat aquest projecte, de l'àrea TIC del Departament de Vicepresidència, Economia i Hisenda. S'ha desenvolupat aquest projecte que va estar en pilotatge. Hi va haver una sèrie d'entitats que ens van fer el pilotatge i la veritat és que molt satisfactòriament. Dic ara així, crec que eren de l'àmbit local, la Diputació de Barcelona i de la Generalitat eren l'empresa Infraestructures.cat, que és un gran contractador, un dels contractadors importants, l'antiga GISA, Infraestructures. També vam tenir el CETITI en fase de pilotatge, el Consorci Administració Oberta i la Comissió Central de Subministraments. I la veritat és que va funcionar molt bé, hi va haver una gran satisfacció, no només per part, diríem, dels funcionaris públics, de les administracions, sinó també de les empreses. El retorn que vam tenir de les empreses va ser molt positiu i per tant doncs ja es va aprovar, els aplicatius es van aprovar a través d'una ordre, l'ordre 172/2017 de 25 de juliol i per tant diríem aquests aplicatius doncs ja estan al vostre abast. Jo vaig dient des de fa temps que els feu servir, que aneu mirant els manuals virtuals, que us doneu d'alta com a usuaris, perquè el 9 de març està a la cantonada, com deia el director, és la setmana que ve, per tant ja ens falta molt poc temps, i és important doncs, abans haver usat una mica aquestes eines i haver-nos familiaritzat una mica amb elles. Per això jo ja fa temps que en totes les ocasions públiques que tinc doncs, ho vaig dient, que us aneu familiaritzant amb aquestes eines, perquè ha arribat el moment del canvi, ha arribat el moment de fer servir la contractació electrònica. I això és important perquè, com he dit, la contractació electrònica ens aporta molta transparència, també ens aporta més eficiència en la nostra gestió i a la llarga ens aportarà simplicitat. Potser en aquests primers moments de canvi és possible que ens aporti complexitat, més que simplicitat, i segurament pensareu doncs, sí, ens generarà més dubtes, ens generarà problemes, tot això és veritat, però jo crec que ho superarem tots junts, tirarem endavant, jo crec que podem construir una administració molt millor de la que tenim amb totes aquestes eines i estic segura, confio, vaja, en que tots vosaltres hi col·laborareu en la mesura possible. Per tant, us animo avui en aquest curs, jo crec que ara us deixaré en mans de les expertes de la Junta Consultiva de Contractació, que us ho explicaran molt millor que jo en què consisteix aquesta eina. Ja us veureu que és una eina senzilla, que és una solució web, està basada en una solució web, en la qual el responsable de les contrasenyes és la pròpia empresa, per tant no hi ha responsabilitat per les administracions i bueno, ja veureu doncs, que té una usabilitat relativament fàcil i estic segura que tots vosaltres doncs, la fareu servir. A més, compleix, com he dit, tots els requisits legals, garanteix la confidencialitat, la integritat, el no repudi,
És a dir, la recepció, la identitat del remitent, la traçabilitat de tot el procés. I per tant, tot això és important, perquè en definitiva tindrem una administració millor, més transparent i més eficient. I això és el que volem, suposo, almenys per part meva i suposo que tots vosaltres també. I per tant, jo tampoc em volia allargar més, us deixo ja en mans, diríem, dels diferents ponents que us aniran explicant doncs, tots els secrets del sobredigital. I moltes gràcies per la vostra atenció.